Tal com vaig dir, aquí teniu el vídeo sobre què faré l'any que ve. Bona tarda, em dic Denis Puignin Costa. Bona tarda, em dic Denis Puignin Costa. He deixat el grau en d'enginyeria en tecnologies aeroespacials a la Universitat Politècnica de Terrassa, de Catalunya, però de Terrassa, i l'any que ve provaré, el curs que ve provaré el curs de MAN, de modelatge, animació i narrativa, PP School LAN, em sembla que es diu, i res, és un curs que dura un any, més un altre d'opcional, per si tu vols i ells et volen, i res, amb aquest curs que tinc moltes ganes de fer, espero confirmar que m'agrada animar, aprendre tant com pugui i poder-me poder dedicar-m'hi. Què més? Bueno, sí, i finalment, un cop hagi aconseguit experiència, poder-ne ensenyar a un preu assequible, perquè trobo que és un sector una mica car, i si jo tinc l'oportunitat d'aprendre'n bé i agafar experiència en el sector, doncs penso que m'agradaria poder ensenyar-ne a un preu més assequible del que acostuma a haver-hi en el sector. I això és tot. Doncs això és el que faré el curs que ve i no sé si es nota, però estic més convençut que no pas fa 3 anys quan vaig decidir enginyeria en tecnologies aeroespacials. I he de pensar que l'he encertat. No, ho he de pensar. Crec que l'actitud és un paper important. Sí, l'experiència em diu que si començo una cosa pensant, aviam si l'he encertat, miro si em convenç o si canvio, doncs ho deixaré mig. I miraré aviam si em convenç i si canvio o no. El 100% dels cops m'ha passat. Que és igual que només hagi sigut un cop, però tu, 100%, 1 de 1. Doncs això, l'he encertat. I, a més, tinc motius per no dubtar, perquè, no sé, m'he informat, he xerrat amb el professor i tot. Per tant, no he triat això a cegues dient, però bé, això no... Crec que he d'estar segur. Perquè tinc el mal vici de dubtar. Però tu, crec que em pot agradar. No, aquest pot sobrava. Crec que m'agradarà. No, crec que m'agradarà, de seques, ja està. Perquè, a veure, dubtar no és pas dolent. Que passa que... Vull dir, és normal fer-ho a vegades, però... Que passa que em sembla que estic massa acostumat a fer-ho i a vegades convé no dubtar i anar... Saps? Saps què? Per assegurar-ho ben bé, tinc aquest estiu. Vull dir, fins al setembre puc dir que no en aquest curs. I tu? Tinc tot aquest estiu per fer animacions i dir, sí, m'agrada animar, saps? D'aquelles coses que he dit, confirmar que m'agrada animar, doncs podria fer abans de començar. I això seria un molt bon punt. Farem això. És que a principis d'any jo ja feia animacions. El que passa que quan vaig triar el curs em vaig relaxar. Suposo perquè vaig dir... Ja estudiaré animació el curs que ve. Vaig notar més seguretat i em vaig deixar anar i no n'he fet més. He de tornar a fer-ne. Sí. Tu, doncs, faré un vídeo. El proper vídeo serà de com organitzaré el temps aquest estiu perquè així faci alguna cosa de bo, perquè si no em passarà per alt l'estiu i no hauré fet res. I com que de feina sembla que no en trobaré, puc fer estructurar-me una mica com vull fer les coses.
Si caic nano estic mort. Ni curs ni merdes.